El projecte que vull crear és millorar la sala d'entrenament que tinc aquí. És una sala alta, per tant es pot aprofitar l'alçada i ja hi ha algunes coses posades com el sac, els TRX, allà hi ha material divers, allà hi ha la barra de dominades i el que vull és ampliar-ho, treure-li més profit a l'espai. Per començar el que vull és alliberar aquella cantonada. En aquella cantonada hi ha tot de material perquè són ja la porta que dona a l'exterior. Però aquella porta està per si de cas, realment no s'utilitza. Per tant, aquella zona al final és una zona que tinc morta o ocupada que es podria alliberar. I el que és l'entrada, l'entrada al lateral, hi ha espai per poder posar allà el material, de tal manera que es pot accedir igual. És una zona que al final està desaprofitada, diguéssim, hi ha dues prestatgeries aquí per col·locar coses, però en aquest espai d'aquí es pot aprofitar per posar el material, es passa igual i així aquella zona queda alliberada i es guanya un tros de tatami. Ja tinc la zona alliberada. Ara miraré a veure si puc aprofitar la pròpia prestatgeria per col·locar-la a l'altre costat. He presentat l'estructura de les prestatgeries que tenia a l'altre costat, el que és la part metàl·lica, a la zona on ho vull posar, a veure com queda, i bé, l'entrada queda bé per poder-hi passar. Llavors el primer que hauré de fer és treure l'interruptor d'aquí i col·locar-lo en aquest costat d'aquí, que és fàcil, és descollar-lo i després descollar el cable de la paret que està enganxat i passar-lo cap a l'altre costat. És el que faré ara. He muntat la prestatgeria, posant-li les lleixes, perquè així, a part de veure com queda i tal i qual, com l'he de collar a la paret, d'aquesta manera ja marca la distància i així no m'equivocaré. D'acord? Com es pot veure, realment podria posar l'estructura fins aquí, l'estructura metàl·lica fins aquí, però guanyaria aquí 4 dits. I clar, ja no em serviria les lleixes. N'hauria de fer a noves, i per guanyar 4 dits, doncs prefereixo fer-ho així i ja està. Llavors, el terra està inclinat, per tant, al muntar-ho així, les lleixes estan una mica inclinades, però m'és igual, perquè serveix pel mateix, vull dir, per vegades les coses serveixen igual, i em donaria la feina d'haver de calçar la part de baix d'alguna manera per igualar-lo. I total, per guardar les coses em serveix igual. Agafo com a marca el que és la columna aquesta, d'acord? Per tant, aquest ferro quedarà ben enganxat aquí, i l'altre, doncs, al tenir les prestatgeries, la distància és la que ja correspon. Per tant, simplement és posar-li els caragols i enganxar-ho a la paret. Com això és fusta, doncs és ben fàcil, clavar-ho directament a la fusta, cargolar-ho directament a la fusta i ja està. Molt bé, he fet una primera presentació del material col·locat, a veure com queda, i ara aquí tinc aquesta estructura, l'altra estructura que tenia, i la tinc aquí posada també presentada. Llavors, el que vull fer és aquí posar una prestatgeria, i la part de baix la deixo lliure perquè vull col·locar els steps, que són llargs. Tinc aquesta fusta, que és gruixuda, perquè és el que m'interessa, perquè així aquí aquesta zona, aquesta lleixa serà per posar les peces de les manuelles, i per tant aquesta fusta que és gruixuda doncs anirà bé perquè ha de tenir una mínima resistència perquè vaja, que no es trenqui la lleixa amb el pes. Llavors, aquestes eren les lleixes que tenia l'estructura, evidentment són petites, no serveixen per res, però el que m'interessa és que he de treure aquestes peces
i col·locar-les en aquella fusta perquè es pugui enganxar, perquè el sistema per enganxar és amb això. Per tant, és el que ara faré. Serraré la fusta a mida i li posaré les peces. He col·locat la lleixa ampla aquí dalt, d'acord? Està enganxada pels ganxos que li he posat abans, i la de baix també aquí posada. D'aquesta manera queda marcada l'amplada d'aquesta part. Ara el que em faltarà és collar l'estructura a la paret, posant uns cargols. Posaré un a baix, un al mig i un altre a dalt. La peça aquesta que he posat, he penjat això, aquí n'he posat una altra, on he penjat aquestes altres coses. Llavors tinc aquestes tres coses també penjades aquí. De tal manera que he alliberat la caixa, perquè aquestes coses les tenia totes a la capsa. I la capsa l'he utilitzada per posar l'armilla aquesta que tenia de pes, que queda aquí baix. Amb la capsa es pot treure i posar amb facilitat. D'aquesta manera, aquí que tenia la capsa, he alliberat aquest espai i així he pogut posar les peces que faltaven d'aquí de les peces. I tinc aquí posat això aquí, que la barra aquella fa de límit, perquè si això rellisca xoqui i no molesti. I en aquest espai d'aquí tinc posades les espases, el pal aquest de fusta, i aquest que és més llarg, el tinc posat aquí. Així d'aquí no s'escapa i aquí està contra aquest costat que no sobresurt i no molesta ni es xoca contra ell ni res. I ara la següent part és col·locar aquí les lleixes que hi havia aquí abans de posar això, posar-les aquí dalt. Les lleixes eren aquestes, d'acord? Tenen aquestes peces es cargolen a la paret i llavors la lleixa va enganxada aquí. Són dues peces per cada lleixa. Com la paret és de fusta, és fàcil, és anar caragolant com he caragolat la resta de coses. Ara miro a quina alçada ho vull i ho enganxo. He collat les dues peces. D'acord? Això té aquí un cargol que està com el que es colla a la paret. Aquí sota hi ha un altre cargol i aquest serveix per pujar o baixar això. Llavors, amb aquests dos posats, el que es fa és posar la lleixa. La lleixa va a les boques, diguéssim, per dir-li d'alguna manera, d'això, es centra, i ara donar-li al cargolet aquest, es fa que pugi això, i així que quedi més apretat, d'acord? Perquè no tingui tant de moviment. I ara faltarà posar-ne un altre aquí. Posaré l'altre, llavors ja quedarà les dues lleixes posades. Voldria posar una altra peça d'aquestes una mica més amunt, però com no en tinc, però tinc aquesta, em serveix. L'obriré una mica i la col·locaré allà dalt.
Molt bé, doncs aquesta zona ja està. D'acord, la lleixa per les peses, aquí hi ha el palaquet per evitar que això caigui, sobresurti els steps, aquí he col·locat espases, aquest pal que tenia llarg, doncs aquí queda perfecte perquè allà no surt, i aquí doncs no sobresurt tampoc aquí. Aquí doncs els escuts, la capsa amb això, aquí tot posadet, ben posat, amb aquelles dues lleixes amb proteccions de kickboxing. Allà a l'armariet dels ploms doncs també m'ha servit allò una mica de lleixa, i aquí doncs ja hi ha penjat el casc allà, l'escala d'agilitat també aquí posada i tot això d'aquí. Molt bé, ara el que queda és la zona on hi havia el material, això s'ha de posar tatami, i a part del material que hi havia encara queda aquest material per col·locar. Doncs molt bé, al final això ho he col·locat aquí, queda aquí enganxadet, sobresurt una mica del que seria la paret, però poc, per tant queda aquí perfecte. Llavors he canviat les espases que havia posat aquí al costat, i el que he fet és posar els steps més cap aquí i aquest espai, i queda aquí perfecte. Com s'utilitza poc, que no és complicat de treure, d'acord? Es tira cap amunt, es gira i es treu, és fàcil, però com tampoc es mou gaire, doncs ja està bé. I el tamboret aquí que tenia, doncs l'he posat en aquell espai. I aquí allà, si s'ha d'utilitzar, total, queda aquí al costat, com tampoc és una cosa que s'utilitzi molt, per tant queda així, queda perfecte.